Barcelona és la capital, però els municipis seran capital en aquesta revolució digital que tot just estem començant. La Vall d'en Bas acollirà la prova pilot de Catalunya Rural Hub, un projecte pioner que portarà professionals digitals a treballar a la Garrotxa durant una setmana. L'objectiu del projecte és deslocalitzar el talent digital als entorns rurals perquè més persones que treballen en el sector tecnològic valorin fer-ho a distància fora de la ciutat. Benvinguts a les notícies. El projecte s'ha presentat avui a la Vall d'en Bas, però els participants del projecte no començaran a arribar fins al mes de maig. Abans d'ampliar tot plegat, repassem alguns dels titulars més destacats d'avui. El cribratge massiu que es va dur a terme durant tota la setmana passada a Olot va punxar pel que fa a assistència. Encara 9.000 persones es van acostar a un dels 3 punts que es van habilitar per dur a terme PCRs el dilluns, el dimarts i el dissabte i frenar d'aquesta manera possibles cadenes de contagi. Després d'un llarg camí, ahir diumenge va finalitzar el procés participatiu de la plaça Cabull d'Argelaguer. Hi han participat més de 180 persones, gairebé un 50% del cens. La proposta guanyadora ha estat Aiguaneix, el projecte que persegueix la idea de recuperar el rec. La Unió Esportiva Olot va deixar escapar una oportunitat d'or. L'equip va mostrar la seva pitjor versió en una segona part per oblidar i va veure com l'Oriola li remuntava l'avantatge que havien aconseguit a la mitja part gràcies al gol de l'Embaró. Afavorir el repoblament i la igualtat d'oportunitats en zones rurals és el principal objectiu del Catalunya Rural Hub, un projecte pilot de la Conselleria de Polítiques Digitals i el Mòbil Capital Week que proposa professionals tecnològics amb ganes de traslladar-se a l'àmbit rural que vinguin a treballar durant uns dies a la Vall d'en Bas. En aquestes sales de coworking del Centre de Cultura i Natura de la Vall d'en Bas podran treballar una vintena de professionals digitals provenents d'àrees urbanes durant una setmana. Seran els participants de Catalunya Rural Hub, una prova pilot que busca conscienciar persones que treballen en el sector tecnològic perquè ho facin remotament fora de les grans ciutats. El projecte, impulsat pel Departament de Polítiques Digitals i el programa Barcelona Digital Talent, s'ha presentat avui amb la presència del conseller de Polítiques Digitals, Jordi Puigneró, que l'ha qualificat d'antídot contra el despoblament. Malgrat que ens hem industrialitzat, hem vist com la industrialització, que ha portat coses molt bones pel nostre país, no ha sigut capaç d'aturar aquest procés de despoblament cap a, en aquest cas, les grans capitals del nostre país. I, de fet, ara estem davant d'una oportunitat per revertir i començar a aturar aquest despoblament. I això ho està produint i ho està provocant aquesta revolució digital. Aquesta aposta per un entorn com el nostre és important perquè nosaltres sempre, tant a la Vall d'en Bas com a la comarca, a la Garrotxa, reivindiquem la ruralitat. La reivindiquem amb molt d'orgull, reivindiquem la qualitat de la vida rural. I que no tot s'ha de fer o només es pot fer a la capital o a les grans capitals. El factor talent, a diferència de la resta de factors, doncs, degut a aquesta pandèmia, té una oportunitat per descentralitzar-se. És a dir, perquè el hub del talent ja no hagi d'estar al costat del centre de treball, sinó que pugui treballar, és a dir, pugui generar valor a l'economia digital des de qualsevol entorn, no? Ja hi ha 170 candidats per viure aquesta experiència, dels quals n'arribaran 2 grups de 10 a partir de la primera setmana de maig. A més de treballar a l'espai de coworking, faran activitats a la comarca i podran col·laborar amb empreses del territori que s'han sumat al projecte, com Tavil o La Fageda. La previsió del govern és que a partir d'aquesta primera prova a la Garrotxa, el projecte s'escampi a altres comarques a partir de l'any que ve. Prop de 1.000 persones, concretament 924, van participar a les 3 jornades de cribratges massius que el Departament de Salut va activar aquesta darrera setmana, tot i que dissabte, contra tot pronòstic, va haver una participació més baixa del que s'esperava. Només es van realitzar 200 proves diagnòstiques. Tercera i última jornada de la setmana de cribatge massiu a la ciutat. El casal de Sant Miquel va acollir dissabte les proves PCR a persones asimptomàtiques d'entre 16 i 70 anys que encara no s'han vacunat. L'objectiu és clar, frenar la cadena de contagis.
Bueno, aquesta setmana l'objectiu que s'ha plantejat és rastrejar per zones la població d'Olot, en diferents barris, i bueno, hem volgut veure com estava la incidència d'una manera totalment voluntària per poder doncs, detectar doncs, aquest pic no, que sembla que està havent-hi i poder detectar els màxims casos per minimitzar la incidència. Els responsables del cribatge de dissabte, això sí, van detectar una disminució de la participació respecte a les darreres jornades. No s'expliquen, diuen, que la resposta de la gent hagi sigut tan baixa un cap de setmana. Hem detectat que possiblement la gent no ha estat lo suficient participativa del que esperàvem, per els motius que siguin, i sí que esperàvem una miqueta més de gent. O sigui, és veritat que entre setmana costa una miqueta, segons les franges, i el dissabte esperàvem una miqueta més, però bueno, al final això es tracta de que la gent pugui venir i aquí estem per la màxima quantitat de gent. Dilluns el cribatge va tenir lloc a la sala del Turín i dimarts les proves es van traslladar al pavelló Firal. El Departament de Salut va decidir fer el cribatge massiu a la ciutat a causa de l'alta incidència de Covid-19. Després d'un llarg camí, ahir diumenge va finalitzar el procés participatiu de la plaça que vull d'Argelaguer. Hi van participar més de 180 persones, gairebé un 50% del cens. La proposta guanyadora ha estat Aiguaneix, el projecte que persegueix la idea de recuperar el rec. Sí, és a dir, la proposta guanyadora és Aiguaneix. I així s'anunciava la proposta Aiguaneix, guanyadora per la reforma de la plaça de la Generalitat d'Argelaguer. I és que ahir diumenge tots els habitants del municipi estaven cridats a votar una de les tres propostes seleccionades per a la remodelació de la plaça central del poble. Un llarg camí participatiu que finalitza gairebé 3 anys després del seu inici i on més d'un 49% del cens cridat a votar ha volgut dir la seva. Més de 180 persones. Això què passa? Que no és la idea que té cada un del que voldria, però és el que reflexa la idea una mica de tots. I això ens ha de fer sentir satisfets. I l'èxit de participació doncs, encara ens ha de satisfer molt més encara. I és una cosa que és com el nucli del poble, que, bueno, que ha anat patint variacions per diferents reformes que s'han anat fent, i ara bueno, està bé poder-ho plantejar tot com una cosa de futur, una cosa central i que doni més vida al poble. És una part molt important del municipi, és on fem les festes, on es ballen les sardanes, els gegants, i fins a dia d'avui, per les circumstàncies que siguin, ha estat desvirtuada per obres que s'han fet, no era una plaça a l'ús. I ara el que volem és això, fer-nos una plaça al nostre gust, que això és el més important de tot. La recuperació del canal és un dels trets característics del projecte guanyador, que ha obtingut 69 vots. A partir d'aquí, s'haurà de redactar el projecte constructiu i planificar el finançament d'una plaça que portarà el nom dels veïns del poble. L'Agència de Salut Pública de Catalunya està investigant la presència de listèria en alguns lots d'embotits de l'empresa Garrotxina Embotits d'Oix. De moment i per prevenció, ha ordenat aturar la producció a l'empresa, ja que fins ara no s'ha detectat cap persona afectada. L'alerta la va donar una cadena de supermercats i s'han hagut de retirar els productes distribuïts durant l'últim mes. L'Agència de Salut Pública de Catalunya va emetre una alerta alimentària aquest divendres al migdia per la presència de listèria en embotits de l'empresa Garrotxina Embotits d'Oix. En concret, els productes afectats són botifarra d'ou, bull blanc, botifarra negra, botifarra de fetge i botifarra d'all i julivert. Els lots implicats són els següents: 2106, 2107, 2108, 2109, 2110, 2111, 2112, 2113 i 2114. Segons ha pogut saber la televisió, ja ha aclarit el propietari de l'empresa, Dionís Cros, es tracta d'un lot en concret venut als supermercats Caprabo. Segons afirma l'Agència Espanyola de Seguretat Alimentària i Nutrició, en el comunicat emès, l'Agència de Salut Pública de Catalunya està realitzant actuacions de comprovació en els productes retirats i la investigació de les causes, així com també ha requerit la suspensió de l'activitat de l'establiment, una decisió que s'ha pres per prevenció, ja que el comunicat ressalta que no s'ha relacionat cap cas directe de Listeriosis a Espanya després de la ingesta d'aquests embotits. Segons Cros, propietari d'Embotits d'Oix, des de l'inici de les investigacions no s'ha trobat cap més presència de listèria a l'empresa. En el cas d'haver consumit algun d'aquests productes i presentar símptomes compatibles amb la listeriosi, vòmits, diarrea o febre, les autoritats sanitàries recomanen anar a un centre de salut.
Ara és el moment de fer una pausa. A la tornada repassarem alguns dels espectacles del Festival Sismògraf d'aquest cap de setmana. Sant Joan les Fonts, La Canya o Sant Feliu de Pallerols van ser alguns dels municipis que van gaudir del festival. I aquest cap de setmana els aficionats del rugbi van poder gaudir en directe per Olot Televisió de l'espectacle de la Divisió d'Honor. L'Osona Ripollès i el Banyoles Garrotxa s'enfrontaven a la darrera jornada al grup C. Ho repassem en uns minuts. Fins ara. El Festival Sismògraf compleix la seva segona setmana d'espectacles. Aquest cap de setmana s'ha expandit per alguns punts de la comarca i ha estat el torn, entre d'altres, de Tot i Turonell o de Xavier Bovés amb dues sessions de l'espectacle Corpus, celebrat a la Sala Torín d'Olot. Aquesta segona setmana del Festival Sismògraf ha tingut un desplegament d'espectacles durant tot el cap de setmana, des del divendres 16 d'abril i fins al diumenge 18. El cap de setmana va iniciar amb Tot i Turonell i l'obra En principi de moviment, a Can Pitxola d'Olot. Sent el primer espectacle de l'ona expansiva del festival, ha arribat a 10 nodes creatius de la comarca. El segon dissabte del Sismògraf va anar acompanyat de dansa, no només a Olot, sinó a altres pobles de la Garrotxa. El teu cap és ple d'ocells, de si a orelles, consta de tres músics de diverses procedències generant un procés de creació. Aquest espectacle el va rebre el Centre Cívic de la Vall de Bianya. El dissabte a la tarda va anar acompanyat de diverses propostes. Per un costat, Xavier Bovés, amb Corpus, a la Sala Torín d'Olot, mentre que a Sant Feliu de Pallerols es presentava Bombolla Segura, de Carles Marigó i Jaume Sangrà, músic i ballarí. Aquesta obra era un refugi de llum exterior, el món que ens envolta, i ja cercava una bombolla transparent per resguardar-s'hi. Paral·lelament, a la plaça de Baraus d'Olot es va presentar Residència Zero, del col·lectiu Lligo Tarde, espectacle amb dues ballarines i un escultor girant entorn a una creació escultòrica. Diumenge va ser torn de Joan Català i Job Ramons. Joan Català va presentar Palat a Sant Joan les Fonts, un solo de dansa que esborra fronteres vers la dansa i el teatre, el circ i la performance. I finalment, Job Ramons, amb l'estrena Sense Evidència Verbal, citant els espectadors a un aparcament de la Moixina i emmarcant l'obra dins un context en concret, evitar l'extinció humana. I ara anem cap al Ripollès, i és que els representants polítics i del sector terciari consideren que el confinament comarcal no és la solució. Defensen que cal previsió per poder planificar com sortir de la crisi sanitària i econòmica. Els representants polítics de la comarca consideren que els negocis no poden viure només treballant a l'estiu o per Setmana Santa. La restauració ha estat un dels sectors que ha patit més les restriccions per frenar la pandèmia del coronavirus. I com era previsible, la decisió del Procicat d'allargar el confinament comarcal fins al 26 d'abril no ha agradat gens a bars i restaurants del Ripollès. Sense una mobilitat més àmplia, els negocis no poden treballar a ple rendiment. Que ens ho allarguin és horrible perquè vivim molt del turisme. O sigui, la gent del poble no... o sigui, anem fent molt poc a poc, però no és el mateix. És una diferència molt abismal. Del que estem fent aquí amb el que estan fent a Madrid, per exemple. Saps? Perquè, ostres, és que ja és l'economia catalana, que l'estan enfonsant ells mateixos. Crec que ho estan fent malament, molt malament. En lloc de fer-ho progressivament i obrir de mica en mica, fan o molt o poc. Són molt extremistes. Els representants polítics de la comarca consideren que els negocis no poden viure només treballant a l'estiu o per Setmana Santa. Per tant, es demana una vegada més que s'apliquin mesures adaptades a la realitat de cada territori. Crec que hi ha altres possibilitats de fer altres tipus de confinaments a diverses escales, amb opcions més de cirurgia. Genera una manca de confiança en les persones que prenen les decisions perquè no estan adaptades a la realitat del territori. El govern està preparant un pla de reobertura per fases que s'aplicarà a partir del 26 d'abril si les dades acompanyen. S'especula que el primer pas de la desescalada podria ser el de substituir el confinament comarcal pel de vegueries. La Unió Esportiva Olot va deixar escapar ahir una oportunitat d'or. L'equip va mostrar la seva pitjor versió en una segona part per oblidar i va veure com l'Oriola li remuntava l'avantatge que havien aconseguit a la mitja part gràcies a un gol d'Alan Baró. Derrota per 1-3 que allunya una mica més l'objectiu de la permanència.
L'estadi municipal s'havia vestit de gala per un partit que podia certificar la tercera victòria consecutiva de la Unió Esportiva Olot. Res de tot això. Una segona meitat per oblidar va condemnar l'Olot a la derrota aquest diumenge a la tarda davant l'Oriola per 1-3. I això que els vermells van sortir al partit mossegant i creant una ocasió darrere l'altra. De fet, el maig se li va posar ben de cara a l'Olot quan al minut 11 Alan Baró va avançar els locals a la sortida d'un córner. Tot i això, al quart d'hora de joc de la segona, el maig va canviar per complet. Totxé va fer una rematada que va bloquejar Alan Baró, però el mateix davanter es va aixecar del terra per tornar a rematar i vèncer Ballester al minut 60. Al minut 63, Samu Pinto va perdre la pilota en camp propi i Chechu ho va aprofitar per creuar la bola i consolidar la remuntada de l'Oriola. Quan faltaven 4 minuts per al 90, Ferran Giné va servir una falta lateral al segon pal perquè Mari rematés i posés el tercer i definitiu gol al marcador. Una mica jo crec que, a part de coses evidentment tàctiques que podem discutir i també hem tingut problemes, però crec que sobretot ha sigut això, aquesta baixada de fer el gol i d'alguna manera conservar això. Hòstia, hem fet això, no ho podem perdre, i quan jugues una mica això normalment acabes perdent. La Unió Esportiva Olot es complica la salvació en aquesta segona fase de la temporada. Els de Gabri s'enfrontaran diumenge que ve a les 12 del migdia davant el Penya Esportiva fora de casa. Aquest dissabte els aficionats del rugbi van poder gaudir en directe per Olot Televisió de l'espectacle de la Divisió d'Honor. L'Osona Ripollès i el Banyoles Garrotxa s'enfrontaven a la darrera jornada al grup C. Un gran derbi que va caure del cantó dels de la Garrotxa i els del Pla de l'Estany en un partit que es va resoldre pràcticament a la primera part. El Banyoles Garrotxa Rugby va sumar aquest dissabte la tercera victòria de la temporada al grup C de la Divisió d'Honor. Els jugadors Adrián Gutiérrez visitaven la zona Ripollès en el que es podia considerar un derbi amb totes les lletres. Els de la Garrotxa i el Pla de l'Estany van demostrar al camp que és un equip molt més consolidat respecte als ripollesos i osonencs. A la primera part van encarrilar molt bé el partit amb diversos assajos. A la segona part els visitants van continuar puntuant, però mica en mica la zona Ripollès va anar entrant en el partit. Va fer el primer assaig i al cap d'uns minuts van aconseguir el segon. El Banyoles Garrotxa però no va patir en cap moment i va tancar el maig amb un resultat final de 12-47, que els dona, a falta de recuperar el partit ajornat contra el Carboners, el tercer lloc momentani a la classificació. En cas de guanyar, acabarien segons. Una victòria important, sempre hi ha coses per millorar. Crec que en el primer temps se vio el que intentamos proponer en tots els partits. Ya en el segundo tiempo, quizás con los cambios, con un poco más de aire, más relajados quizás por el marcador, nos aflojamos y empezamos a cometer infracciones que quizás no deberíamos o normalmente no cometemos. Una liga corta es muchísimo más comprimida, por lo cual cada partido se juega muchísimo. Estamos contentos por el trabajo que venimos haciendo, pero tendríamos que haber ganado contra el CEU, que era un punto de inflexión importante porque con ellos competíamos a nuestro criterio la primera plaza para jugar las semifinales del grupo de arriba. Sí, la intenció era, com tots els partits, intentar guanyar. El que passa és que bé, som un equip on ens hem hagut d'ajuntar per casuística d'aquesta temporada, el Ripollès amb l'Osona, i bé, es falten molts engranatges per polir davant d'un equip bastant consolidat, i crec que al final, tot i que ho hem intentat, el marcador doncs reflecteix una mica la realitat, no? El partit es va poder seguir en directe per Olot Televisió, amb la retransmissió conjunta feta amb la xarxa de televisions locals. Una gran ocasió de veure jugar rugbi a les comarques gironines, on a poc a poc es va estenent aquest esport i ens espera que aquest creixement no s'aturi en el futur. El cap de setmana esportiu, però, ha donat molt de sí per a alguns conjunts, com per exemple el primer equip del Club Natació Olot de Waterpolo, que es va imposar a l'Igualada i es situen primers a la Lliga. Els de Jan Ivern continuen amb bona dinàmica i es van apropant al seu objectiu de l'ascens. Cap de setmana també de derbi de bàsquet, de vòlei, hoquei i futbol territorial. Com sempre, podran veure el repàs esportiu del cap de setmana al programa La Banqueta d'aquesta casa. Olot va sumar-se el passat divendres a la commemoració del 90è aniversari de la Segona República Espanyola. El Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca va organitzar un acte davant de l'Ajuntament d'Olot, on entre banderes vermelles, grogues i liles es va parlar de la importància de les classes populars i va sonar l'himne de Riego.
El 14 d'abril de 1931, fa 90 anys, es va proclamar la Segona República. D'aquesta manera, un nou règim polític democràtic va substituir la monarquia d'Alfons XIII i el vell sistema de la Restauració. La República de 1931 a 1936 va ser un període breu i convuls, però alhora d'una intensa activitat política i civil. La societat estava il·lusionada amb la perspectiva de construir una nova societat moderna i avançada, i aquest entusiasme es va plasmar en un munt de projectes d'àmbit social i cultural. La majoria, per no dir tots, van quedar aturats o directament eliminats amb l'arribada de la dictadura franquista. Va ser la primera vegada que les dones voten, una reforma educativa potentíssima i també el desembarcament de les classes populars en la política. Per això, 100 anys més tard, 90 anys més tard, és important reivindicar la Segona República com a primera experiència democràtica i també per tots els valors que va desprendre, que no són altres que els valors republicans de la justícia, la igualtat i la llibertat. La capital garrotxina va voler-se sumar a la commemoració del seu 90è aniversari. L'acte, organitzat pel Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca, va plegar desenes de persones, onejant banderes republicanes. En l'acte hi van intervenir l'alcalde d'Olot, Pep Berga, així com Raül Valls, membre de l'Amical d'Antics Guerrillers de Catalunya, explicant la importància de les classes populars. Finalment, l'acte va finalitzar amb intervenció musical del cantautor olotí Àngel Girona, interpretant l'himne de Riego, himne oficial de la Segona República Espanyola. I ara fem un cop d'ull a l'estat del temps. Un temps plàcid i tranquil, també el d'aquest dimarts. Seguirem amb pocs núvols i una temperatura un palet més alta que la d'avui. De fet, al matí ja no tindrem ni gelades. En breus els ampliem tota aquesta previsió. Nosaltres fem un últim repàs als titulars més destacats d'avui. Afavorir el repoblament i la igualtat d'oportunitats en zones rurals és el principal objectiu de Catalunya Rural Hub, un projecte pilot de la Conselleria de Polítiques Digitals i Mobile Capital Week, que proposa a professionals tecnològics amb ganes de traslladar-se a l'àmbit rural que vinguin a treballar durant uns dies a la Vall d'en Bas. El cribratge massiu que es va dur a terme durant tota la setmana passada a Olot va punxar pel que fa a assistència. Encara 9.000 persones es van acostar a un dels 3 punts que es van habilitar per dur a terme PCRs el dilluns, el dimarts i el dissabte i frenar d'aquesta manera possibles cadenes de contagi. Després d'un llarg camí, ahir diumenge va finalitzar el procés participatiu de la plaça Cabull d'Argelaguer. Hi han participat més de 180 persones, gairebé un 50% del cens. La proposta guanyadora ha estat Aiguaneix, el projecte que persegueix la idea de recuperar el rec. La Unió Esportiva Olot va deixar escapar una oportunitat d'or. L'equip va mostrar la seva pitjor versió en una segona part per oblidar i va veure com l'Oriola li remuntava l'avantatge que havien aconseguit a la mitja part gràcies al gol de l'Embaró. Ja saben que poden consultar l'última hora a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió. Nosaltres ho deixem aquí. Que vagi bé. Bona nit. Manxa dona vida al teu negoci. Dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon dilluns. Déu-n'hi-do el fred que ha fet els últims matins. Hem despertat amb gelades, tant dissabte com diumenge, 2-3 graus sota zero, a moltes viles de la Garrotxa, i a més aquest matí encara voltant els 0 graus de mínima. Les tardes s'han anat fent una mica més suaus i, de fet, aquest ambient més agradable serà palès al llarg d'aquesta tarda. Però va començar el cap de setmana amb fred també i amb nevades, que van descarregar cap a la serralada transversal. En Ramon Calvet, des del peu del Puig de Calm,
ens podia copsar justament aquesta enfarinada que vam tenir divendres a la tarda en aquesta zona al sud de la comarca. Pel que fa a les properes hores, de nevades no en tindrem i, de fet, de núvols importants tampoc. Alguns es formaran amb una miqueta més d'esma cap a la zona de Riudaura, cap a l'Alta Garrotxa, també cap a la vall de Bianya, com a molt amb alguna gotellada tot just a tocar del Ripollès, però gran part de la comarca aquesta tarda simplement tindrà la formació d'alguns núvols no gaire destacables, més aviat dispersos. I les temperatures molt suaus aquesta tarda, més altes que no pas les del cap de setmana. Pel que fa al dimarts, un temps que tampoc ha de variar gaire. Alguns núvolets prims, que aniran deixant al sol un palet més velat, una mica més tèrbol, no gaire destacables, i demà a la tarda algun núvolot més gruixut, més amenaçador, tornarà a créixer a tota la capçalera de la vall de Bianya, també la banda de Baget. Com a molt, quatre gotes despistades. Demà no esperem tampoc, per tant, que hi hagi grans pluges, i la temperatura no variarà. Si de cas demà al matí farà menys fred que els últims matins. Despertarem amb 2 graus de mínima a Olot. Avui n'hem tingut 0, per exemple. Una mínima de 4 graus a Santa Pau, també a Montagut o a Besalú. Les màximes agradables. 17 graus, per exemple, tindrem a Olot. 16 graus cap a la vall de Bianya o a les Planes d'Hostoles. 17 graus de màxima a Sant Joan les Fonts. A la resta de la demarcació, un dimarts que es presenta entrenyinat, núvols una mica més gruixuts al Pirineu durant la tarda amb algun xàfec, poca cosa, i a prop de la Costa Brava el que es reforçarà és el vent del sud o de Garbí. Demà a la tarda bufarà amb més força. I l'abans de previsió que ens porta un temps una miqueta més enrevessat, tant dimecres com dijous, sobretot dimecres a la tarda i dijous al matí, moments de més núvols i fins i tot d'algunes pluges disperses. No parlarem de grans quantitats d'aigua, però sí que a mitjans de setmana el temps serà un palet més primaveral, més canviant, i en alguns moments s'haurà de fer servir el paraigua, amb una temperatura que no variarà gaire. Per tant, nits ja no tan fredes i tardes no per tirar coets. Per tant, un ambient agradable com a molt a les hores centrals del dia. I núvols que han encès el cel al llarg del cap de setmana. Dissabte, reguitzell de núvols que es van poder fotografiar a casa nostra. Per exemple, des de la Canya, aquest cel encès a la posta de sol, imatge que ens envia en Pere Costa. Des d'Olot també aquest cel vermellós al capvespre, una imatge de la Josefina Colomer, i un temps de plena primavera, el que vam tenir ahir diumenge, amb un cel ja més destapat, més clar, sobretot al matí. L'ambient era més transparent i una imatge que ens ho testimonia és aquesta de la Montse Obert des de Montagut. Gallarets que també comencen a treure el nas pels camps de la Garrotxa. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem